Després de l'Emili arribo a Barcelona disposat a començar a l'Institut del Teatre, i sí, em matriculo, em fan la prova d'accés, en aquell moment hi havia el Josep Maria Carbonell, el Joan Andreu Ballbé, l'Alfred Casas, de professors, i aquesta va ser l'època d'aprenentatge. Vaig fer primer, segon, no vaig poder arribar a fer tercer perquè de seguida els companys de Marduix, jo aleshores vivia a la Garriga mentre estudiava a l'Institut del Teatre, a casa dels Artristres, col·laborant amb ells amb el que podia, ajudant-los. A canvi d'això, jo vivia a casa seva, ells vivien una mica en plan comuna, i tenia molt bona amistat amb ells, ens coneixíem de Mallorca, i vaig viure amb ells. A través d'ells vaig conèixer la gent de Marduix. La gent de Marduix també havien tingut en aquell moment un dalt a baix de gent, els havia marxat gent que treballava amb ells i buscaven gent nova, i em van convidar a col·laborar amb ells, i vaig tenir el plaer i el gran gust de treballar amb Marduix durant gairebé 3 anys, en els que vaig participar a bastantes produccions d'ells, i dels que vaig aprendre moltíssim, tant de la Joana com d'en Jordi, i l'Institut del Teatre també va ser el primer. Vaig intentar fer primer i segon alhora, la qual cosa va ser voler acaparar molt, no? I més o menys me'n vaig sortir, però no vaig acabar el tercer. Llavors em vaig quedar amb aquests 2 primers cursos i vaig considerar que ja havia de volar una miqueta, no? Perquè en aquella època el primer era molt interessant, el donava el Joan Andreu Ballbé, i era tota la teoria de l'espai, del moviment, tota la part teòrica era molt interessant. El segon ja passaves a fer un muntatge a partir d'una idea i anar-la construint entre tots, i el tercer venia a ser més del mateix, més que una altra vegada un projecte, un taller, i portar-lo a tema entre tots. Però com que jo ja estava treballant en aquests moments amb Marduix, aquesta part de participar en un projecte, construir i representar-lo, i a més d'una forma professional, ja vaig considerar que m'era una mica sobrer, ja no necessitava fer el tercer. A l'Institut del Teatre hi vaig començar el curs 82-83, i vaig intentar fer en aquest curs 82-83 primer i segon. L'any següent, com que no havia acabat de fer bé el segon, li vaig tornar a posar amb el segon, però ja amb tanta feina amb la companyia en què estava en Marduix ja no vaig poder continuar gaire. El muntatge que vam fer amb el Josep Maria va ser una obra búlgara que es deia L'ou, que és una obra sobre gallines, un ou, en fi, no recordo massa la temàtica, però sé que havíem de construir gallines, vam començar a treballar amb l'escuma, en fi, va ser molt interessant el treball que vam fer de disseny, de dissenyar una miqueta la dramatúrgia, l'escenografia, va estar molt bé. I en el primer curs treballàvem amb el Joan Andreu Ballbé i l'Alfred Casas, i treballàvem els temes més teòrics, més de base, no? Molt interessant. Allà vaig conèixer moltíssima gent, companys de curs, ostres, és que la veritat és que ara tinc molt mala memòria, no me'n recordo de ningú. Hi havia gent que després no ha continuat, gent, la Paquita Bassas, recordo la Paquita Bassas, qui més hi havia? Potser en algun moment havia aparegut el Jordi Pinar, en algun moment, igual em confonc, me'n recordo més dels més grans, gairebé, de la gent de promocions anteriors que corria per allà també de vegades a fer tallers i tal, que corria, no sé, el David Laín, de vegades venia el Pep Gómez, de vegades venia... Hi havia aquest noi de Múrcia, que està ara a Múrcia, que fan això del Pingo, com es diu aquest? El Joan Manuel? El Joan Manuel? Bueno, és igual, en fi, la meva memòria no dona per més, no recordo massa els companys. Recordo molt intensament aquella època, anar a classes, aprendre tots els professors que vàrem tenir, tota la part d'expressió corporal, tota la part de veu, tota la part d'escenografia, tot el treball que vam fer amb l'Alfred Casas, les investigacions que fèiem de material, la fibra de vidre, el no sé què, l'espuma, els components... Molt interessant, molt divertit, molt engrescador. A més, va ser l'època que fèiem curs amb ombres per el Planeta Imaginari, per exemple, vam participar moltíssim.
tant amb Marduix, que també van fer alguns Planetes Imaginaris, com a l'Institut del Teatre. Després també van col·laborar amb la productora del Docon Films a fer La tribu de los Aurones. Vaig fer de substitut també en algun capítol del Màgic Brufi per TV3, en fi. Va ser una època molt intensa, no? Treballar a Marduix, fer totes aquestes coses. Paral·lelament també muntàvem tallers per la Caixa de les escoles, de manipulació, d'introducció a la manipulació, d'invenció de contes, en fi. Una època amb molta energia, amb moltes ganes, col·laborant també amb artistes quan m'ho demanaven, treballant amb Marduix, ajudant-los a crear espectacles, a construir, anant de gira amb ells a Itàlia i tal. Va ser una època fantàstica, molt maca, molt engrescadora i on vaig aprendre realment moltíssim, no?